És la imatge del dia i segurament la de la setmana. Gavi, després del seu procés de recuperació de la lesió al genoll que va patir el passat mes de novembre, ha fet part de la sessió d'entrenament amb el grup. La recuperació de la lesió al genoll dret evoluciona favorablement i avui el jove futbolista ha fet un pas endavant. Feia dies que s'entrenava sol a la gespa i la tornada a la normalitat de Gavi cada dia està més a prop. De fet, avui ja l'hem vist durant una estona entrenar-se amb el grup. La seva actitud i predisposició és molt positiva i ho demostra amb la intensitat sobre el verd. Ara veia amb Gavi i l'altra novetat del dia és que avui Hansi Flick ha recuperat els internacionals que estaven amb les seleccions disputant la Nations League. Aquest matí sessió a l'estadi Johan Cruyff i ja pensant en el partit del cap de setmana. Diumenge a 16:45 de la tarda, Montilivi, el Barça, visitarà el camp del Girona i ho farà com a líder de la competició Invictes. Els de Mitchell, però, no han començat gens malament el curs. Sumen 7 dels 12 punts possibles i han visitat 3 camps complicats, com són el del Betis, que van empatar 1, el de l'Atlètic de Madrid, que van perdre 3-0, i el del Sánchez-Pizjuán, que van guanyar 0-2. Davant la seva afició, només han jugat un partit i van guanyar per golejada 4-0 contra l'Osasuna. Mira, mira, mira. 4. Estás.
No, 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 no,